Señorías, comienza la votación. Señorías, queda aprobado el proyecto de ley de presupuestos de la Generalitat para el 2017. El Grupo Parlamentari Compromís ha votat a favor d'estos pressupostos perquè en el seu fons compartim cada línia pressupostària i efectivament el treball que s'ha fet és per millorar el projecte inicial. Un projecte que està pensat des del rescat i l'estímul. Un rescat a les persones de treure de la invisibilitat als valencians i valencianes que durant ja massa anys estan carregant sobre les seues esquenes la situació de crisi política, econòmica i social. Treure de la invisibilitat és rescatar persones. Generar línies pressupostàries de protecció social és rescatar persones i aquests pressupostos ho són. I a la vegada són d'estímul perquè no sols necessitem rescatar persones, és oferir oportunitats, igualtat d'oportunitats, generar un projecte no solament de futur millor sinó del present millor i per això aquests pressupostos d'estímul econòmic, de capacitat d'oferir el millor de cada un de nosaltres i posar-lo al servei del conjunt de la ciutadania deriva de cada una de les línies pressupostàries d'aquests pressupostos. Però també perquè entenem que havia de canviar radicalment la dinàmica, precisament perquè per a ser uns pressupostos de rescat i estímul havia de revertir completament la situació dibuixada per part dels governs, dels antics governs del Partit Popular. Miren, en dos anys, anem a augmentar en més de 580 milions d'euros les partides de sanitat. Miren, en dos anys anem a augmentar en més de 430 milions d'euros les partides d'educació. I per cert, educació per fi torna a estar en l'estatus que li correspon, per damunt del servei del deute. Això és rescatar persones, dignificar l'educació. Miren, per primera vegada les partides de polítiques inclusives superen els 1.000 milions d'euros. Ahí estan aquests milers i milers d'invisibles als que el Partit Popular relegava als caixons i a la indiferència i a la inhumanitat. És un pressupost que dignifica i no solament perquè les seues partides vagin a millorar la situació que vivim al País Valencià, sinó que efectivament dota de drets, deixa al marge les partides assistencials, deixa al marge el servidisme, el seguidisme, els enxufismes, la dedocràcia i posa els drets per damunt de qualsevol línia o estancament econòmic, restricció, llei Montoro, qualsevol de les maniobres que el Partit Popular vol fer per a que no avancem en imposar els drets per damunt de les situacions financeres. Els drets no se poden tornar a arrebatar i per això, com que són els pressupostos que aprofundeixen en la sanitat universal, eixa que vostès arrebataren, com són els pressupostos que fan que no tinguin que pagar farmacològicament milers i milers de majors i dependents que van tindre que abandonar els seus tractaments, com són pressupostos que no confisquen als majors i als dependents per tindre una atenció social digna i necessària i humana. Com són aquests pressupostos, els votem que sí. I acabaré dient, mai, mai en aquestes Corts s'han vist uns pressupostos que aprovaren més de 450 esmenes dels grups parlamentaris. Mai s'ha vist aquesta quantitat d'acord. Mai des de la pluralitat política s'és capaç de governar millor, molt millor, en la cara ben alta, dignificant aquells que hem de representar. Mai s'ha vist això perquè tenien governs totalitaris, governs sectaris que miraven cap a altres costat i no afrontaven en valentia el missatge que els ciutadans ens donaren en maig del 2015 i era que construïren consensos. I efectivament,
hem tret de la invisibilitat en aquestes línies pressupostàries als valencians i valencianes, però això és gràcies també a la gent imprescindible. I jo voldria acabar donant les gràcies a la gent imprescindible que fa del diàleg i del consens un valor que és impagable. Gràcies, David, gràcies, José, gràcies, Carla, gràcies, Lucas. Bones festes a tots vosaltres, al 2017, que ens encoratge a treballar per dignificar aquells als que representem, que són els valencians i valencianes. Esperen molt de nosaltres, no els defraudem. Moltes gràcies. Moramo ja.